Comissions Obreres demanem una reestructuració ràpida, transparent i justa del sector financer. Una reforma que tingui en compte, a més de la situació global de l'economia, els treballadors i treballadores del sector, els clients de les entitats i les persones afectades pels desnonaments per no poder pagar les hipoteques. Per comissions, les responsabilitats estan molt repartides, però uns en tenen més que d'altres, pel lloc que ocupen i per la informació de què han disposat. Comissions proposem alternatives per una reestructuració transparent i justa del sector financer, com la recapitalització del sector a Espanya i a Europa, la contribució decisiva del mateix sector en el finançament del cost de capitalització de les entitats que ho necessiten, una banca pública ben gestionada, evitar que el conjunt dels ciutadans assumeixi el cost de la reestructuració sectorial. Cal crear una veritable comissió d'investigació Congrés-Senat que permeti determinar responsabilitats reals de forma adequada, equilibrada i exigent. El trasllat a la Fiscalia dels informes de la Inspecció del Banc d'Espanya. Exigim transparència i delimitar responsabilitats. Calen actuacions que millorin la legislació actual sobre el govern corporatiu i que promoguin canvis en el seu comportament. Finalment, proposem la modificació de mesures impositives que garanteixin una adequada contribució del sector financer a l'erari públic. Cal introduir a tota Europa l'impost de transaccions financeres com a mesura que desincentivi o gravi les operacions més especulatives. Comissions novament ens hem oposat al nomenament com a directius de Criteria dels senyors Goñi i Pulido, tant en la passada Comissió Executiva de CaixaBank com en qualsevol dels òrgans en què la plantilla està representada per Comissions Obreres, la nostra posició és ben clara i transparent. Direm no al fet que els senyors causants d'enfonsar 4 entitats del sector agafin una cadira a CaixaBank. Senyors Goñi i Pulido, donin exemple i dimiteixin d'aquests càrrecs. Entrats al mes de juliol, és el moment d'asseure's a signar la pròrroga de l'acord de prejubilacions per al personal del segon trimestre de l'any 54. Per accedir a la jubilació anticipada s'hauran d'acreditar un mínim de 33 anys cotitzats a la Seguretat Social i comprometre's a jubilar-se a la data establerta al contracte. Des de Comissions instem la direcció a seure per la signatura de la pròrroga d'aquest acord i seguir amb la mateixa dinàmica a l'agost, amb la signatura del tercer trimestre. Recordeu les persones nascudes entre l'1 de gener del 49 i el 31 de març del 54 que si us voleu acollir a les prejubilacions us haureu d'inscriure abans del 31 de juliol.